Darreres hores d'intensa activitat dels serveis d'emergències a la Serra de Tramuntana que coincideixen amb el començament de la temporada turística. L'helicòpter de la Guàrdia Civil ha hagut de rescatar una parella de senderistes alemanys a Andratx després que un d'ells patís una caiguda. També han hagut d'evacuar un cicloturista britànic ferit amb politraumatismes a Sa Calabra i a la mateixa carretera un cotxe ha trabucat a una vorera. Bon vespre. Vox adverteix al Partit Popular que si no es compleixen les seves expectatives en la lliure elecció de llengua, incrementarà la pressió sobre el govern, especialment a l'hora d'aprovar els pròxims pressupostos. Els diputats de Vox han anunciat que preparen una campanya publicitària al marge de l'executiu perquè consideren que no n'ha fet prou difusió. El portaveu del govern no considera la proposta dels seus socis d'investidura com una amenaça. No, una amenaça en absolut. I ens pareix evidentment molt bé que el grup parlamentari de Vox pues, faci les valoracions que estimi convenient. El govern de les Illes Balears, com no pot ser d'altra forma, no entrarà en valoracions en aquest sentit. I els preus han pujat un 3,2% el darrer mes, un increment motivat per l'encariment de l'electricitat i també dels carburants. Margalida Vidal. Per tercer mes consecutiu puja el preu dels carburants. Tant la benzina com el dièsel són una mica més cars que l'any passat. Aquest és un dels motius que ha fet incrementar la inflació el mes de març. No hi ha dret en això, però què hem de fer? Ha de caminar. Antes no lo pensaba, llenabas el depósito y ya está. Ahora, cuando lo llenas, duele un poco más en el alma. La prohibició d'aparcar els autocars de transport discrecional a l'escullera del Moll Vell de Palma ha durat manco de 24 hores. Ha començat aquest matí, però la restricció s'ha ajornat en espera que Curt habiliti una parada alternativa. I fins a 24 càmeres vigilaran els escenaris més cèntrics de Ciutadella. El dispositiu de seguretat estarà preparat per les festes de Sant Joan i ja quedarà operatiu per tot l'any. Detingut a Formentera un guàrdia civil en la reserva per presumpte blanqueig, narcotràfic i explotació sexual. Els delictes que li imputen els hauria comès en aquest local d'Espujols. I el Port d'Alcúdia ha començat una de les fires més esperades pels qui els agrada la cuina marinera. Maria Antònia Bogadas. A l'embalat de la mostra gastronòmica ja s'han començat a servir les primeres tapes, totes elaborades amb el producte estrella de la fira, la sípia, i on es podran degustar des de guiats fins a frits de sípia com aquest. I el poliesportiu de Sant Jordi a Ses Salines du des d'avui el nom de Teo Blázquez, mort l'any passat. D'aquesta manera es vol retre homenatge al professor de judo que durant 35 anys va formar milers d'esportistes i també persones a Eivissa.